un sector de l'independentisme, o Ciutadans... De gent de més. Sí, no ha fet el dol. I això li ha provocat frustració, rancúnia. Jo diria que una vegada constatat que no havíem fet cim, podíem instal·lar-nos en la melangia. De fet, jo crec que hi ha hagut un sector de l'independentisme que no ha fet els deures emocionals. Junts. Un sector de l'independentisme, o Ciutadans... De gent de més. Sí, no ha fet el dol. I això li ha provocat frustració, rancúnia, i crec que explica bona part dels comportaments profeixistes d'un sector de l'independentisme. Crec, més enllà de les qüestions sociològiques d'aquesta nova Catalunya, no? És a dir, hi ha un independentisme que ha conreat la frustració, la rancúnia. I que ha acabat en el feixisme? Jo crec que explica en bona part actituds d'aquests que voten aliança, sí.